Bé, ara anem a cantar una cançó, es diu Digues que no, és de Susi Quatro, que va ser una cantautora i una baixista nord-americana, que va ser la primera dona baixista que es va convertir en una estrella de rock. I bueno, gràcies a ella es va trencar una barrera i gràcies a ella moltes dones han pogut ser baixistes i contribuir en el món del rock. També he de dir que la lletra és de Vicent Penalba i solista Carme Giner. Esta cançó, Vicent, resulta que la inspiració li ha vingut perquè li han contat moltes històries. I esta és una història, com moltes més, és una història de dones, és una història que, per exemple, una dona vol estudiar un instrument, va a una banda del poble, per exemple, i li diuen no, aquest instrument no perquè eres una dona. Això ens ha passat a moltes, no? A moltíssimes dones. I fins que la dona aconsegueix l'instrument que vol i diu, ja tinc l'instrument que vull, per exemple, un baix elèctric. I encara hi ha algun home que puja a l'escenari i li l'afina. Això què vol dir? El tema va per ahí. Les dones som autosuficients per afinar-nos el nostre instrument. Gràcies. Que
una altra. Gràcies.